Santa Bárbara bendita, trai la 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 la, Santa Bárbara bendita, trai la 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 la, patrona de los mineros, mirai, mirai Marusina, mirai, mirai cómo vengo yo, patrona de los mineros, mirai, mirai Marusina, mirai, mirai cómo vengo yo, nel pozo María Luisa, trai la la, nel pozo María Luisa, trai la la. 16 mineros muertos, mirai, mirai Marusina, mirai, mirai cómo vengo yo. 16 mineros muertos, mirai, mirai Marusina, mirai, mirai cómo vengo yo. Bon vespre a tots. En primer lloc, volem agrair a l'organització d'aquest esdeveniment els que ens han convidat en aquesta iniciativa tan hermosa, solidària respecte a la lluita dels miners. Força, miners! En primer lloc, les padrines i els padrinflautes volem demanar perdó. Volem demanar perdó en aquesta joventut perquè els hem enganat. Així els hem enganat perquè una colla de malnats ens ha enganat a nosaltres. Entonces, nosaltres ens hem vist obligats a enganar-los. Però estem intentant treure aquesta raó i lluitant a nivell del carrer perquè creiem que això ha de tenir una solució. Estem sentint parlar molt de crisi, però no, hi ha solucions. Hi ha solucions i hi ha una paraula en aquest esdeveniment d'avui que és clau en el futur d'aquesta societat. L'heu de capgirar els joves i els padrins i les padrines vos han d'ajudar. Aquesta paraula és solidaritat. Aquesta paraula és la més important de totes. Els padrins i les padrines i els padrinflautes estan trepitjant el carrer des del dia 15 de maig de fa 2 anys. I què hem vist durant 2 anys? Hem vist que cada grup se n'ha anat pel seu compte. Han protestat quan els hi han tocat la seva butxaca. Vàrem viure, nosaltres hem anat a totes les manifestacions. Hem vist que quan hi havia una manifestació de sanitat, hi anava qualcú de sanitat, però no hi havia ningú d'educació. No hi havia cap funcionari. Quan vàrem anar a ser de funcionaris, sí, hi havia molt poca gent. Jo he anat a una manifestació que se va haver de convertir en una protesta perquè no hi havia gent suficient. Sin embargo, aquí, avui, sí hi ha un acte important. Solidaritat. Aquesta és la paraula. Els grups hi hem anat cadascú ha intentat anar a la seva butxaca. Quan els hi han tocat la butxaca, han sortit en el carrer i han protestat. I estan en tot el seu dret. No ho queixam, no ho deixem, no deim que estigui mal fet. Però aquesta societat, en l'estructura actual, no és bona, no és vàlida. Aquesta estructura empresarial que els de damunt cobren molt a costa des de baix, no és bona. Heu de cercar un sistema, i això sou vosaltres, heu de cercar el sistema, sigui associació, sigui cooperativisme, heu de treballar i heu de lluitar. No podem estar 4 anys fent cacerolades, no podem estar 4 anys cridant termini al carrer. Heu de fer feina.
I hi ha un col·lectiu que a Espanya són 9 milions de padrins i a Mallorca són 170.000 padrins, que aquests no els hi prendran la pensió. El que aquesta gent no pot fer front a unes despeses exorbitants que els hi presenten els qui tenen feina. Si hi ha un problema a una casa, els padrins moltes de vegades han de fer anques enrere perquè no poden reparar aquella qüestió o aquella necessitat que tenien. Si lo logràssim a base de altruisme, a base de voler uns sous més baixos, menys hores per setmana, però que hi hagués treball per tots i amb una quantitat decent per sobreviure, que no és gent mal de fer, no és gent mal de fer vista la situació actual, que gent titulada ha de cobrar 300 i 400 euros per dia de feina, no és gent mal de fer tenir un sou digne treballant per la gent major. És que veiem el col·lectiu de gent major, el col·lectiu de gent major que també han sofrit retalls, que també ens han causat problemes, veiem que ara ens toca a nosaltres. Això és molt dur el que vos diré. No hi haurà ningú que s'atreveixi a dir-ho, salvo la gent que està de fora i que mana a Espanya. La gent del Fons Monetari Internacional. L'objectiu és matar vells. Vos necessitaven els joves perquè hi ha un mitjà de feina molt important donant servei a la gent major. Ja s'han encarregat el govern actual de llevar la llei de dependència i de fer coses contra la vellesa. Si en vez de construir aeroports sense avions, si en vez de fer aves que no duen enlloc, si en vez de robar, haguessin creat centres de majors, haguessin creat residències, s'hauria creat molta de feina. Però aquest govern, aquesta banda d'inútils, aquests lladres malnats, estan logrant fonar tot. Penseu en el que vos dic. Feis associacions, feis coses pluriprofessionals, no una cooperativa de picapedrers, no una cooperativa de metges, no una cooperativa, no. Cooperatives, cooperatives costen molt de dobbers, feis associacions que costen menys, associacions que siguin multiprofessionals i cobrau 10 euros l'hora, 20 hores per setmana de feina i trobareu feina. Els padrins vos juram que ens sabrà molt menys greu ajudant els nostres fills si venen derrotats perquè van intentar que si tenen una depressió que seva.